En relació al programa de festes, puntualitzar que l'Ajuntament no edita, no encarrega i no contracta l'edició del programa en qüestió, i molt menys en fa cap gestió publicitària. Ho fa una empresa privada. Considerem que és inadequat que aparegui aquest anunci perquè no ha d'aparèixer cap tipus de missatge de contingut polític al programa de festes o que tingui també una càrrega significativa política, com és precisament el cas. Hi ha un esdeveniment de ciutat important, com és la Festa de la Cinta, i això hauria de quedar al marge, exactament igual que ha quedat al marge com en edicions d'Expo Ebre o de la pròpia Festa del Renaixement, on des de l'Ajuntament hi ha determinades activitats que no s'han autoritzat precisament a la mateixa entitat que promou l'esmentat anunci. En tot cas, considerem que no hem de deslluir la festa major, no ens hem de centrar en aquest punt. Per tant, dit això, jo el que faig és una invitació a tota la gent a que disfrute de les festes de la Cinta, les estàvem esperant, portàvem 2 anys sense poder-les celebrar sense cap tipus de condicionant ni restricció i ara és el moment de xalar i passar-se-ho bé.